Iniciem un nou vídeo d'Instamaps, aquest per explicar-vos com podeu mapificar un arxiu que contingui adreces. Aquest cop comencem el treball a partir d'aquest arxiu Excel que conté 14 adreces del terme municipal de Mollerussa. Anem a veure-ho. Moltes vegades el treball amb Instamaps no comença en el mapa, sinó que comença en les dades prèvies, netejar-les, optimitzar-les... Aquí veiem què conté aquest arxiu. Pisos de lloguer o venda amb unes determinades informacions. Els metres quadrats, en quin municipi es troba, en quin carrer, en quin número es troben aquests pisos en venda i un seguit d'informació relativa als pisos, com és quin comercial els porta, una fotografia o un vídeo associat, etc. Tanquem aquest arxiu i, aprofitant que Instamaps és drag and drop, agafem l'arxiu i l'arrosseguem cap a l'eina. Estem ara a l'editor d'Instamaps, allà on treballem i deixem anar aquest arxiu. Instamaps ja detecta que hi ha adreces i que estan dividides en camps, però ens demana que l'ajudem a saber on està cada cosa. El camp municipi, nom via, en aquest cas posem el carrer, i article via no hi és, tipus via no hi és, i el portal en aquest cas seria número. Amb això en tenim prou. Noteu que podríem posar punts quilomètrics i carreteres, podríem geocodificar, que és el que estem fent ara, convertint adreces a punts, geocodificar, o també, si teniu un llistat de topònims, també Instamaps té la base de 300.000 topònims de Catalunya, de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i això ens permet mapificar. Processem l'arxiu. Instamaps comença el procés de geocodificació. És un procés lent, pot trigar mig segon per adreça, és un procés que no està pensat per a milers de registres, sinó per centenars, potser sí. Si en poseu 500, doncs us trigarà una estona, tingueu en compte. Aquí ja tenim aquesta informació mapificada. Si cliquem algun d'aquests punts, veiem la informació associada. Si hi hagués alguna fotografia, Instamaps ja ens podria mostrar directament, com és en aquest cas, la foto de l'immoble, perquè Instamaps detecta que hi ha un arxiu associat que acaba en PNG o GPG o alguna mena d'extensió relativa a una fotografia. Això és el que volem. Ara imaginem que nosaltres volem aprofitar totes les capacitats gràfiques d'Instamaps i treballar directament amb aquesta eina i deixar l'Excel, perquè per algunes coses està molt bé, però no ens dona aquesta potencialitat gràfica. El que fem, com que aquesta agència és viva i van apareixent nous pisos, és incorporar-hi un nou pis, aquesta capa en concret. Imaginem que apareix un nou pis i que nosaltres el situem directament sobre el mapa, perquè és molt més fàcil. Perquè coneixem aquí, per exemple, el carrer d'Arbeca i situem un punt allà on s'escaigui. Instamaps ha obert una nova capa, que és la capa punt 2, i nosaltres indiquem que no vagi a aquesta capa punt 2, sinó que vagi a l'anterior capa, perquè d'aquesta manera adreces 14 Mollerussa, aquest punt heretarà tots els camps. Tota la informació buida, això sí, però tota la informació que teníem en aquella capa. I noteu com, a part de la informació de coordenades, podeu veure i afegir, doncs, aquesta informació que tenia la capa inicial. Ara ho farem. Dir-vos també que, si voleu i ho preferiu, podeu treballar amb el fons topogràfic. En aquest fons, moltes vegades trobareu que hi ha la informació del mapa topogràfic 1.000, especialment en zones urbanes. I, per tant, veieu que aquest és el número 22 del carrer. Podríem ajustar una mica amb el botó de moure, desplaçar i acabar d'ajustar el punt 22, si és que és aquest. Aquest punt, fem doble clic i ja el tenim ben situat. Tornem a la capa simple, que és una capa que ens permet una visualització de la nostra informació i a sota aquesta base més suau. I ara inclourem informació a aquest punt. Anem a fer-ho. Per fer-ho, podríem fer directament aquí, editant cada un dels camps, o senzillament entrant en mode taula,
El mode taula es pot accedir des de qualsevol punt, o si ho preferiu podeu anar a capes i dins de capa hi accediu igualment. Veieu que la icona és la mateixa que en mode taula, i és aquí, en aquest cas, en aquesta primera fila que ens queda. Que noteu que no té molta informació, doncs hi afegirem la informació que per nosaltres és important. Doncs es tracta d'un lloguer. L'ús de l'edifici, podríem dir, aquest mateix bloc d'habitatges, podem copiar, podem inserir l'element aquí. Disculpeu. Esborrem això i incidim aquí. La superfície, la que s'escaigui. Doncs en aquest cas podem posar-hi 56 metres quadrats. El municipi, la indústria, etc. Hauríem d'anar farcint tota aquesta informació i, per exemple, ara mateix assignarem aquest edifici al senyor Joan Miró. Igual que l'edifici següent. D'acord, doncs? Imagineu-vos que hem omplert tota la informació i que hem associat alguna fotografia, si s'escau, i ja podem tancar aquest mode taula. Si cliquem aquí, veurem com aquests camps, Joan Miró, habitatges, lloguer, també s'han anat farcint dins del punt. I noteu que la capa punt 2, que és on inicialment havíem creat aquest punt, ha quedat buida. Zero geometries, per tant, la podem esborrar. Esborrem. Ja no tenim la capa. La capa també li podríem donar un nom, es podria dir immobles. I ja està, aquest mapa doncs es podria mantenir viu, s'hi podria anar afegint informació. Imagineu-vos que en un moment donat algun dels immobles, per exemple aquest, ja s'ha venut i ja no ens interessa tenir-lo en el mapa. O sí, això ja depèn de cadascú de vosaltres. Però noteu que clicant aquí apareix aquesta paperera, a baix a la dreta, per esborrar aquest punt. Ja està esborrat i, per tant, ja no hi és. Anem a acabar aquest mapa tematitzant-lo. Per exemple, li podríem dir que generarem un estil que ens permeti visualitzar quin és el comercial que té associat cada un d'aquests pisos. Ho farem per categories, sobre la capa, immobles i pel camp comercial. I tenim aquí aquesta assignació de colors amb la qual podrem canviar la paleta. A un comercial determinat li podem posar un color que sigui per a nosaltres associatiu. Canviem aquesta paleta. Instamaps fa aquesta categorització que, recordeu, no és una nova capa, no es tracta d'una nova capa, la capa és immobles, però sí que ens ha fet una nova categoria, que aquí li podrien dir comercials. I on visualitzem qui és el comercial que està treballant en cada un d'aquests immobles. Doncs ja està, el mapa està fet. Podríem anar mantenint-lo. Podria ser un mapa que s'utilitzés senzillament com a mapa de treball, però en aquest cas el publiquem. Haurem de donar-li un nom, ho podem fer aquí, el nom de l'agència, o immobles novament, o immobles de l'agència X. I ara anem a publicar aquest mapa. L'anem a publicar, podríem aquí afegir informació amb HTML per explicar etiquetes. Recordeu que ja ho hem vist en els vídeos anteriors. Públic o privat. Si volem llegenda o no la volem. En aquest cas pot ser interessant per a nosaltres que sí tingui llegenda i que ens indiqui per colors a quin senyor correspon. Traurem aquesta icona generalista. En aquest cas podem deixar aquest número que ens diu els immobles que té cada comercial. Senzillament li direm que la llegenda la volem oberta quan s'arribi al mapa d'Instamaps i ja està. Tal qual està, passem a publicar el mapa. Instamaps el publica i retorna d'una banda en l'enllaç que ens permet accedir al mapa en mode visor, que és el mateix, recordeu. Clicar a veure el mapa i aquest és el mapa resultant amb la llegenda oberta tal i com li hem dit i ens permet clicar i veure cadascuna de la informació relativa al municipi.
Recordeu també que aquest codi és el codi Frame, que si el copieu i l'enganxeu al vostre blog o al vostre web, us permet veure aquest mapa amb un determinat tamany, en aquest cas 640x480 píxels. Això ho podríeu canviar vosaltres i fer-ho al vostre gust, a les vostres necessitats. Un mapa més, aquest per mostrar-vos el procés de geocodificació amb l'eina Instamaps.